I el psicòleg, què? Bé, avui m'ha dit que estic progressant molt. Oh, molt bé, que bé. I això com funciona? Em donaran l'alta? Ui, no corris tant, no tinguis pressa, ja ho anireu veient, tranquil·la. És que tinc ganes d'estar bé. Sí? Vull fer coses. Què vols fer? Què vols fer? Doncs començar a preparar el viatge a Viena, per exemple, que encara el tenim pendent. Molt bé, això està bé. Home, preparar un viatge distreu molt, està bé. És per això que ho vull fer, perquè estic millor, però quan em quedo sola a casa necessito pensar en altres coses. I tu li has comentat al psicòleg que encara tens por de quedar-te sola? Però em diu que és normal, que ell no ho veu res patològic. Doncs ja està, si et diu que està bé no passa res, home. Això és que et veu bé, et veu forta. Hi ha dies que encara tinc malsons. Però, escolta'm, ara ja estàs encaminada, ja està. És un petit esforç i d'aquí 2 dies tot tornarà a ser com abans, ja veuràs. Tu sempre has sigut una dona valenta. Tu sí que ets valent. Jo? Jo? Una altra persona s'hauria enfonsat. No és qüestió de valentia, eh? Hi ha gent que passa pel mateix que jo i està completament sola. Jo tinc a tu, tinc la Pili, tinc el Manel, tinc els amics, vull dir que he tingut sort. Doncs aprofita-ho. Si estàs cansada, sopem a casa i no passa res. No em sap greu, pa, ja hi anirem un altre dia. Sí, truca i anul·la la reserva. Alguna cosa trobarem a la nevera. Fins ara. Perdona. No, ja. Canvi de plans d'última hora. Em deies no sé què d'una festa per l'Andreu. Sí, li estic muntant una festa sorpresa. Però que és el vostre aniversari o alguna cosa No, així? és perquè sí. Ah, aquestes són les millors. Ara està en un moment bastant dolç, perquè està més tranquil en tot el seu tema i ho volia celebrar. Em sembla molt bé. I què heu fet, un pot i he de posar diners? No, no és això, no. I què és, doncs? Potser m'estic ficant on demanen i se l'hauria de muntar ell. De petit el tornaven boig, les festes sorpreses. Estarà encantat. Això espero. Què t'agafa? O que no esteu bé? Sí, estem molt bé, sí. I no ho dius gaire convençuda? Potser m'he fet masses il·lusions amb l'Andreu. Que torna a estar ofuscat? No, que està molt content i jo també. Doncs quin és el problema? És que no entenc res. He quedat amb la Gemma, l'Eva i la Marta per parlar d'això de la festa i de cop m'he adonat que les 3 havien estat amb ell i m'he sentit molt insegura. Per què? Si aquestes relacions són de la prehistòria. Jo l'estimo molt, Andreu, de veritat, però és que veig que en les relacions és molt inestable i potser sóc ingènua o egoista, però m'agradaria que la nostra història no fos una més. Mira, et diré una cosa. El meu fill és monògam per naturalesa. Es va enamorar de la Gemma amb 15 o 16 anys i no es va tornar a mirar cap més dona fins que no es van separar. Sí, és veritat. Després ha sigut un picaflor, però perquè buscava desesperadament una relació estable. Ningú diria. Doncs creu-t'ho. Cada vegada que s'ha embolicat amb una dona, el que volia és que fos la dona de la seva vida. Però per unes coses o per unes altres no li ha acabat d'anar bé. I per què amb mi hauria de ser diferent? Amb tot el que li ha passat, ha madurat de cop i volta. Tal com és l'Andreu, es podia haver quedat en un racó fent-se la víctima la resta de la seva vida. I si no ho ha fet, és gràcies a tu. Ha sigut molt valent, eh? No et treguis mèrit, que tu li has fet costat i no has fugit corrents. Tu saps la seguretat que li ha donat, això. El que intento dir-te és que ha trobat la persona que estava buscant. I ets tu. Ho dius de veritat? Els moments difícils són els que posen a prova les relacions de parella. Jo vaig estar molts anys amb el Vicenç. Però quan va morir el Ferran, que és quan se suposa que més ens havíem d'ajudar, no vam estar a l'alçada i la cosa va petar. No devia ser fàcil. No gens. Però ara tampoc era fàcil per vosaltres i ho heu superat. I això només vol dir una cosa, que us estimeu molt. Gràcies.
gràcies.